Hola, em dic Núria Armengol i això és un vídeo pel Festival Tocats de Lletra de Manresa. El que faré serà recitar-vos uns quants poemes del meu poemari Fractura, que va ser publicat per Edicions El Buclén 2017. Hi ha dues parts, la primera es diu Fem i Planca i tracta sobre l'insomni, l'angoixa, les ansietats i les pors. I llavors hi ha una altra part que es diu L'altra plàstica, que són una mena d'èfrasis, són poemes que es relacionen amb emocions, expressions, sensacions que desperta l'art o que estan relacionats amb conceptes artístics. Començo amb alguns poemes d'aquesta primera part, que es diu Fent i Planca. Oh, la ràbia desplegada, pulula enmig de l'aire, cau a raig sobre l'asfalt. Potser sembla argent amb tanta aigua. Una nit metal·litzada, de balla xorca, i ja res brilla. Una espasa apagada, estirada, t'amenaça. Però tu ja no estàs mirant. Un altre. I encara reposa a la butaca, però s'ha fet pedra de la tremolor. Tot era suau i tan intens, i ara s'ha agrestat per l'enyor. Plou fora la cambra, l'ànsia ombreja ales, però la moqueta no és el cel, no. Ulls tan clars que han pres la imatge, oh, el cap pelat i l'arracada. Cap déu, cap deessa vetlla, mai més hi hauran herois. Res entre volcà i glacera. Encara un altre. Aquest és un que vaig fer pensant en la meva àvia. Diu, s'esmicola el temps, iaia, no tinc les mans a punt per recollir les miques de tu que apareixen de sobte entre la menta i la moc, per recollir l'olor dels dies vius amb els ulls. I encara un més, que és una mica, una ironia horaciana. Diu, per renunciar a l'esclat del temps, s'escola límpid entre cada paraula tu, enllaç de terra, d'aigua tèrbola, en riu corpori, veus que l'atzar ha fet pur un mineral. La certesa ha atacat tots els altres. Tothom s'afanya a assenyalar un culpable. I és només que les coses passen. I ara a veure si em puc fer un parell de la segona part. Aquest es diu Santuari i l'acompanyen uns versos del Canigó del Verdaguer, de l'epíleg, els dos campanars, que diuen així. Dels romànics altars no em queda rastre, del claustre bizantí no em queda res, caigueren les imatges de l'alabastre i s'apagassa llàntia com un astre, que en Canigó no s'encendrà mai més. I pensant en això, no?, en aquesta decepció verdagueriana, aquest sentit de la pèrdua de l'espiritualitat representada per la banda dels monestirs, vaig fer una mena de símbol amb nosaltres i els nostres, com ens abandonem emocionalment. I el poema va d'una mare de Déu de fusta que s'està podrent dintre de l'òrbita. I diu, de fora a dins, sense rastre de l'espectre de la fulla que ha tallat, sense rostre, sense aspecte, esquerdes precipitades, feixos de foscor, cap a les entranyes del cos d'Albert, res s'agrega. I encara us en farem algun més. Aquest es diu Goyesca i tracta sobre la vida i l'obra de Goya i com ell va poder treure el negre que hi era però no es veia i no sortia. I es diu Goyesca i diu, era alegria de la pols. El blanc plomava el poble, a les enfilant, començava a estirganyar-se i les teles es metal·litzaven, punxant més fort dins el cap, la culpa atacant les parets, la formació dels nous pecats, abraçant els no penitents. És alegria de la pols, negra, sense més. Gràcies.